Les obres de remodelació integral del Parc Gulliver repararan la superfície de l'escultura del gegant del conte que dona nom a este espai de jocs, així com la dels complements de la peça principal. A més, permetran la substitució de les xarxes de trepa i l'adequació de l'espai interior de la figura com a una nova zona de jocs per als xiquets i xiquetes de menor edat. De pas que arreglem la figura i la deixem perfecta per a les següents generacions de xiquets, aprofitem l'espai interior per a fer una nova zona de jocs per a xiquets i xiquetes de menor edat. Val? Amb paviment de seguretat, n'hi haurà jocs infantils per a xiquets de menor edat, de forma que una família que tinga xiquets d'edat ja per a pujar a la figura pugui anar, però que si té xiquets de menor edat que no poden utilitzar la figura, tinguin un espai també per a aquests xiquets i xiquetes perquè puguin utilitzar-lo. Per tant, li donem una coherència integradora a tot el conjunt. Tots aquests treballs s'executaran en 6 mesos amb un pressupost de quasi 1 milió d'euros que permetran renovar i adaptar el Parc Gulliver als nous temps i normatives. L'objectiu és que a lo largo del 2022, en la última part de l'any, podríem abrir el Gulliver, perquè el plazo d'execució d'aquesta obra són 6 mesos y por tanto ahora lo vamos a licitar inmediatamente, la licitación tardará un par de meses mínimo, evidentemente, entonces pues vamos a darle que a finales del año que viene podría estar abierto si no hay ningún impedimento. No. D'altra banda, el vicealcalde ha explicat que la zona de pícnic situada al costat del Parc Gulliver és independent i també començarà en breu el seu procés de reforma. Aquestes dues obres conformen un dels projectes més importants de parcs i jardins del present mandat.